Assim que é um vilaggio de Labroquer em Comenge, é um vilaggio que é ao ras de la Garonne que passa embaixo assim da colina. Que a Caucaré qui se passe da la Baixada de la Luz, que é o fenômeno anterior ao nível das hormonas, que é que pensam que l'hiver vai arribar e que é o momento da reprodução. Donc, aquele momento que Bramon está a traçar das sérvias e está a pou também ao dos mascles. Quando entendemos a Bram pendant la nuit, que Caucaré brinde magique, que se passe Caucaré, mas que pode a pou também ao mundo também, que Caucaré ne deixa pas indiferente. Que vamos anar na seu, segur que va na antena, ao bem será bem mais difícil. Que espero. Que Caupe avait à l'esprit et pensar que l'endret on va bramar, on se va reproduire dans la sèbias, ni pas que va causer l'endret. Que la servis, ta pode nourrir les poquets. Quan hem arribats, que hi hem tenut a bravar un cop dos cops, donc vull essajar per les lunetes de poder localitzar l'animal. Suis estangat sus aquest arbre que hi ha arreu. Aquest pelat que està fet per un mascle, per un servi, au moment de la reproducció, d'appel la ram. D'appel la ram qui est excitat et que es va pelear d'appel l'arbre, mais surtout que va marcar el seu territori de reproducció. Per mo, au corn de l'uell, que hi ha Holanda, e que Holanda que hi ha olu herro horto, e que la sua olu, donc que la barrica sus l'arbre, ta significa que sou aqui, que jo que vull marcar el territori e que pas rentrar aos audes mascles. Com vam escutar, segur. Aquest indret que t'ha dit, e vedes que passa un riu ao meu de la selva, e que vedem mai baix que hi ha com un bany, una zona de bany, e que hi ha un indret on se va netejar la pet, e surtot que es va emprenyar també de terra de l'aigua, de hanga, que va deixar secar e après que va fretar contra els arbres ta des parasites, buquia, que va buquia de la hanga. Aquesta que ten hero de bestie salvatge, que ten els elefants en Africa, mais aussi també els senglars, els cervis també.